la comissària Reding, el vicepresident de la comissió, Joaquín Almunia, el propi Josep Antoni Duran Lleida, diuen avui una Catalunya independent estaria fora de la Unió Europea i hauria de posar-se a la cua per tornar a reingressar. L'únic que volem, el que exigim, és que es digui la veritat. Els tractats constitutius de la Unió Europea no preveuen cap mecanisme d'expulsió d'un territori pel fet d'haver-se secessionat d'un estat membre. No ens hem de creure aquest discurs de la por que ens diu que Catalunya quedaria exclosa de la Unió Europea pel fet de secessionar-se de l'estat espanyol. Tot el contrari. Els únics que tenim dret de vetos sobre la candidatura i la permanència de Catalunya a la Unió Europea som els propis catalans. Simplement som nosaltres que hem de decidir si volem ser-hi o no. I si volem ser-hi, no se'ns pot fer fora. Una hipotètica exclusió de Catalunya de la Unió Europea també tindria conseqüències negatives per la pròpia Unió. Penseu que Catalunya és un aportador net de recursos a la Unió Europea. La majoria de les infraestructures que comuniquen Espanya amb Europa passen per Catalunya i, per tant, l'exclusió de Catalunya de la Unió Europea interrompria bona part del comerç internacional d'Espanya amb la Unió Europea i d'aquesta amb l'estat espanyol. Ja es veu, doncs, que això no permetrà a ningú que arribi a passar. S'està jugant amb el treball de dècades i dècades d'homes i dones a Catalunya que ara tindrien en perill la seva pensió amb el projecte separatista i rupturista d'una Catalunya independent del senyor Artur Mas. L'estat català podrà fer front a les pensions amb més garanties que no pas l'estat espanyol. Els senyors de la por ens diuen que en una Catalunya independent els nostres pensionistes no cobraran les pensions, però el que no ens diuen és que és amb les cotitzacions dels treballadors en actiu com es paguen les pensions dels pensionistes catalans. Segons els nostres estudis, en una Catalunya-estat, l'atur tendirà a baixar a nivells similars als de la mitjana de la Unió Europea, és a dir, del 10 al 12%. I, per tant, el sistema de pensions queda totalment garantit a l'estat català. De fet, segons els nostres estudis, en una Catalunya independent podrem incrementar les pensions en un 10% i, a més, fer un fons de pensions per assegurar l'envelliment de la població. En canvi, si continuem a l'estat espanyol, com ha reconegut la Unió Europea, l'atur seguirà pujant al nivell del 26,5% en 2 anys i, per tant, les pensions s'hauran de reformar, com ha passat en el cas de Grècia. La única forma que tenemos los ciudadanos de los demás territorios que conforman España de protestar y de combatir esa injusticia es dejar de consumir productos catalanes. Así, además de demostrar que no vamos a permitir que en España existan ciudadanos privilegiados y ciudadanos de segunda clase, podremos tener la seguridad de que nuestros impuestos sirven para el mantenimiento del estado de bienestar en toda España, y no solamente para mantener los bastardos privilegios de la oligarquia burguesa corrupta y tercermundista catalana. El Cercle Català de Negocis defensa i està convençut que no hi haurà boicot, però en tot cas la seva incidència serà mínima. En primer lloc, el que cal dir sobre els boicots és que no és una qüestió exclusiva entre les relacions entre Catalunya i Espanya. Hi ha hagut boicots arreu del món. El que ens queda més proper és el boicot del cava, que tots sabem que va acabar amb un augment de vendes a l'exportació i amb una recuperació a molt poc curt termini de les vendes en el mercat interior. Per tant, va ser positiu. Per què succeeix això? Perquè els boicots emocionals, no basats en la racionalitat, tenen 3 característiques. La primera, dura molt poc en el temps, se centra en productes molt determinats i, segon, quan acaba la voluntat de generar la por perquè no facis una cosa, desapareix la intensitat d'aquell boicot. La por condicionarà el teu vot? Cercle Català de Negocis. Empresaris per l'estat propi.